magnetisme del desert. L'atracció pel desert, la fascinació, no és fàcil d'explicar. Per bé que és cert que n'hi ha molts. Hi ha el desert geològic, hi ha el místic, el d'aventurers, el poètic... Certament, de deserts n'hi ha molts. Però, no obstant això, tenim una visió del desert que va sumant imatges, històries, experiències a través dels anys, des dels moments inicials de la cultura judeocristiana. De fet, es pot dir que les tres religions monoteistes varen néixer en una regió desèrtica i qui sap si en són deutores. A dir veritat, de deserts tots tenim una bona antologia de representacions, de referències. N'estem familiaritzats. La publicitat, el cinema, la televisió, tot conflueix a fer servir l'espai del desert. I sorgeix la pregunta, hi ha alguna constant en aquesta presència i representació del desert? Des dels eremites que anaven de peregrinació al desert i s'hi posaven a prova, fins als darrers integrants de la cursa a París-Dakar, que busquen superar les dificultats, la duresa de les seues condicions, el desert ha estat un banc de proves. I entre una cosa i l'altra, un munt enorme d'aventures, d'aventurers, de decorats, d'històries, d'herois i sants, o buscadors de santedat. Tots ells han elevat el desert a un paisatge mític. El cinema ha estat clau en la difusió del desert. Les imatges de Laurence d'Aràbia són un exemple de l'estetització que s'ha fet de l'espai i que de ben segur recordem. Un altre, el de les pel·lícules de l'oest americà, els westerns, on l'arena blanca semblant a la neu, la quietud, la lluminositat abassegadora, el fa un territori ple de perills i reptes. També tenim el resultat d'altres mirades cinematogràfiques, com la del cel protector de Bernardo Bertolucci, el film que porta la novel·la amb aquest títol de Paul Bowles a la pantalla, el dibuixa com un espai temerari que fa penjar d'un fil la vida d'aquells qui hi acudeixen. Reprenem la pregunta que acabem de fer. Hi ha alguna constant en la representació del desert? Ara toca fer la dissertació. Thank you.
reprenem la pregunta que acabem de fer. Hi ha alguna constant en la representació del desert? Com a extensió desafiant que inspira temor, ha estat encarnant la realitat que s'hi volia oposar, des de marques de cotxes o motos, fins la vida d'aventurers capaços de superar les seues proves. El desert mostra els perills de arenes movedisses, la manca d'aigua, la intensitat abassegadora del sol. Aquest punt automobilístic relacionat amb el desert mereix una atenció que ara i ací no podem dedicar. Però és un tòpic i pot ser no gens gratuït. Avui en dia és habitual veure, juntament amb esdeveniments esportius, com ara la cursa París-Dakar, la qual requereix també una sèrie de comentaris a banda, anuncis de Citroën o Mercedes-Benz o d'altres marques que mostren els seus vehicles travessant l'arena a una gran velocitat. Qui pot amb el desert, pot amb tot, semblen dir-nos aquests anuncis. I pot ser alguna cosa més sobre la fugida, sobre el desig radical de soledat, l'atractiu de l'anihilació. No obstant això, l'experiència més reiterada del desert és la seva associació amb el món espiritual, o succedanis en línia de la literatura d'autoajuda. Un refrany d'Aurets diu que Allà va crear els oasis perquè la gent fos feliç i va crear els deserts perquè cadascú pogués trobar-se a si mateix. Així sembla avalar-ho un nombre elevat de testimonis. Bona nit a tots. En primer lloc, des del Centre Cultural Castellut us donem les gràcies per la vostra presència ací i en segon lloc li la donem al professor Enric Balaguer per haver volgut vindre a Castalla a presentar el seu últim llibre i a Alba Sensi, artista i músic, que jo crec que ens ha deixat a tots bocabadats perquè no estem acostumats a presenciar presentacions de llibres que acompanyen o que estiguin acompanyades d'una música tan bonica. Perquè tot s'ha de dir, m'acaba de dir que és una arpa, que és una còpia d'una arpa barroca, que no és una cosa d'aquelles de tots els dies, eh? Són coses que no passen sempre. Doncs bé, avui presentem, com ja us he dit, l'últim llibre que ha escrit Enric Balaguer, que es diu El desert i altres palpitacions del nou segle. Aquest llibre és l'últim que ha fet en assaig, però abans d'aquest l'ha precedit unes quantes obres més, que són algunes de les que teniu ací. La totalitat impossible és un, escrit el 2006. La casa que bull és un altre, encara que és de caire més autobiogràfic que no pas d'assaig. El paper reciclat és el primer, disculpeu, que me l'he votat. Darrere de la casa que bull tenim la vulgaritat i altres tribulacions dels nostres dies. Racionals i orientals és un altre llibre que va escriure Enric sobre la influència d'Orient i de la filosofia oriental en la literatura catalana contemporània. I l'any passat va publicar també Constel·lacions postmodernes, que són una sèrie d'assajos sobre allò que en diuen postmodernitat, món actual. I avui ens presenta El desert i altres palpitacions del nostre segle, que va en la mateixa línia de reflexionar sobre el món en què vivim i com es desenvolupen alguns eixos o algunes preocupacions que Enric, com a, tot s'ha de dir, home de cultura, té. I són el que ell ha utilitzat com a palpitacions, aquells punts que fan o que construeixen la nostra contemporaneïtat, bé siga des de les qüestions artístiques, les qüestions socials, qüestions econòmiques, etc. Punts que van conformant el que és el mosaic de la contemporaneïtat i que d'una manera o d'una altra afecten, si més no, jo diria que la totalitat de la gent que vivim en aquesta època. Montserrat Roig, entre els anys finals dels 70 i principis dels 80, en aquelles reflexions tan lúcides que solia fer al voltant de la literatura i dels escriptors, va dir que darrere de cada escriptor i de cada escriptora sempre hi ha un ésser cívic, però el lector no pot esperar dins de l'obra de creació d'aquests autors un tractat de comportament moral, social o polític. Montserrat Roig, quan va dir això, es referia
a la literatura en general, però crec que en el cas de l'assaig, i més concretament en el cas de l'assaig que escriu Enric, peguen el clau, perquè aquest llibre, encara que toqui molts temes i molts d'alguns potser no habituals en la qüestió assagística sobre la postmodernitat o sobre la contemporaneïtat, com podria ser la sexualitat o com es desenvolupa el llenguatge, són qüestions que Enric planteja, que indaga des d'un fil sempre construït des de la lectura, des de la formació, des d'una bibliografia molt ampla, perquè una peculiaritat que té el llibre és que a la part de darrere de cadascun dels capítols estan citats els llibres que ha fet servir, però també les pel·lícules, perquè jo això no ho sabia, però és que és un gran filmògraf, o com a mínim així n'apareix molt de cinema, i això ens permet o fa que sigui un autor molt transparent per dir quines coses són meues i quines coses són apreses, i arreplegar tot un bagatge de la tradició occidental filosòfica i sociològica i també artística pel que té de professor de literatura contemporània en la Universitat d'Alacant, que queda molt ben reflectit en aquest llibre. Com a gènere assagístic, jo crec que el que pretenen els textos d'Enric és encendre l'espurna que permet la reflexió i el pensament al voltant de les coses o dels fets que ens rodegen cada dia, i ho permet molt bé perquè, com ja us he dit, no són assajos complexos i densos, sinó que són textos escrits amb molta senzillesa, però cosa que no lleva de profunditat i d'un contingut que arriba a trasbalsar l'esperit en qüestions que tots ens hem plantejat alguna volta, perquè és una de les virtuts que té el llibre. Parla sobre qüestions que tothom, o que tothom que es mou en un món més o menys llegit, es planteja, no? Cada volta la gent parla pitjor, o les relacions humanes es deterioren, les humanitats estan en crisi, la gent no llegeix. Sí, tot això ja ho sabem, però ens feia faltar algú que ens diguera què pensa determinades persones, bé siguin de l'acadèmia o no, però pensadors rellevants sobre aquest tema. I aquest llibre ens dona una panoràmica molt ben articulada sobre com aquestes qüestions s'han desenvolupat en el plànol teòric i com ens ajuden a comprendre per què realment les relacions humanes es deterioren, per què realment l'economia afecta la crisi de les humanitats, per què no es llegeix, i si es llegeix, quina literatura es llegeix. Totes aquelles coses que en una conversa entre amics poden parecer opinions infundades, així tenen un bagatge, un marc i una reflexió que els dona cabuda i que les emmarca per començar a entendre per què ens passa tot això que ens passa, perquè realment això ens toca a tots molt de prop. Reprenent d'altra vegada les paraules de Montserrat Roig, ella va dir que la literatura, l'assaig, però en concret la literatura, moltes vegades el que pretenia ser era una afirmació de supervivència. I més encara la literatura escrita en català. Ja sabeu que ella va ser en una època on això de la dignificació de la llengua estava molt en auge. I deia que fer literatura en català no solament era una afirmació de supervivència en l'àmbit o en el nivell literari, sinó també una afirmació de tindre ganes d'existir privadament i col·lectivament. Els textos que escriu Enric reflecteixen molt bé aquestes dues esferes, la privada i la col·lectiva, perquè el tret de partida del llibre és un capítol que es diu El darrer home que parlava català i altres malsons. Aquest capítol gira al voltant d'un llibre homònim, El darrer home que parlava català, però té una peculiaritat, i és que no cau en el derrotisme a què moltes vegades estem acostumats de dir s'acabarà, les llengües minoritàries ens acabarem, s'acabarà el basc, s'acabarà el gallec. No. El que es planteja en aquest text és dir, sí, potser s'acabe, potser d'ací 100 anys no hi hagi ningú que parli català, però de moment sí que en som. De moment es fa cultura, es fa vida, es fa treball. El català té vida, les llengües minoritàries tenen vida i continuen existint. I és en aquest context de multiculturalitat i de relacions entre llengües
i aspectes diversos que les conformen, el que ens permet seguir vivint. És per això mateix que trobem en aquest llibre aquella mostra d'afirmació de continuar vivint col·lectivament, en aquest cas des de la llengua, però també en altres casos. En el cas de la cultura també. La cultura també es viu des d'un punt de vista col·lectiu i així ho recullen molt bé alguns dels capítols, com són el referent a mercantilisme i humanitats, que és el quart, el sisè, capitalisme financer i creació artística, i com aquelles dues esferes es barregen molt bé en el que seria la cultura o les creacions que se'n deriven de la postmodernitat. I d'altres qüestions, com per exemple el capítol que fa nou, que es diu Dues analfabetes, que ens presenta justament dos personatges que no tenen aquella capacitat de poder llegir i poder escriure i que se'ls concep o que socialment els entenem com a persones mutilades, perquè tenen una part del seu intel·lecte que realment no entra dins dels cànons de mobilitat de la contemporaneïtat. Això pel que fa a la qüestió més comunitària o més col·lectiva que ens afecta a tots, però també hi ha qüestions que toquen més aquell àmbit privat, aquella afirmació de supervivència en l'àmbit privat, i és una part que ens reconnecta molt bé amb la literatura. Jo, a mi em fa molta il·lusió presentar-lo avui perquè ell ha sigut el meu professor de literatura contemporània durant diversos anys en la universitat, i quan el llig en aquest llibre el veig molt a classe explicant les seues reflexions i les seues cabòries al voltant d'autors que potser fa 100 anys que estan morts, però d'altres que estan ben vius, que continuen produint una literatura fresca i nova en el context de la literatura catalana i que potser no tenen aquella fama que haurien de tindre. És per això mateix que crec que un dels capítols que a mi més m'ha agradat, potser això és de formació professional, però la poesia és imprescindible, tot i que no sé per a què. En la línia d'aquests assaigs n'hi ha uns quants més que reflexionen sobre la qüestió de la creació i de la utilitat per a l'esperit humà de la literatura. Aquest en concret dona molta llum sobre per què fa falta llegir i per què fa falta llegir poesia. Ens s'arreplega al voltant d'aquest tema, i no només en aquest capítol, sinó en d'altres, les referències, com us deia, de grans crítics i grans pensadors que han parlat del tema de la teoria, de per què la literatura és útil en la vida de la gent, per què coneixem els altres a través de la literatura, però és que alhora ens coneixem a nosaltres mateixos. Com això comença a fluir i comencem a saber qui som i sobretot cap a on volem anar, perquè som capaços de fer un exercici d'alteritat mitjançant la literatura. I això és una part del llibre que jo trobo que és la més lúcida de totes i que s'acompanya d'altres aspectes adjacents al tema, com és el capítol 7è, que es diu Ser feliç sempre ha estat una cosa molt estranya, que és un vers de Joan Margarit, si no m'equivoque, que és l'escriptor, la depressió i el suïcidi. Enric Assí ens presenta un panorama d'autors que han tendit a la depressió, han tendit a la foscor, des de la literatura europea contemporània fins a autors de la literatura catalana com puguen ser Espriu o fins i tot el mateix Joan Margarit, que encapçala el títol, que permet copsar quina és la subtilesa o quina és la sensibilitat de la qual estan tocats els escriptors a l'hora de concebre la realitat i de concebre el seu propi jo, i com això en la literatura s'expressa de manera diferent i alhora nosaltres com a lectors ens fa sentir-nos de determinada manera. I després un altre capítol que és, crec que també de formació professional, molt bonic, és el relacionat amb les cases dels escriptors. Es diu, és l'11 capítol dels escriptors i les cases. És un capítol que enllaça molt bé la dimensió més física, més social que pot tindre un escriptor, mitjançant l'espai on crea
i com crea en aquest espai, la casa com a refugi, la casa com a l'espai de retrobament del jo per a poder expressar tot allò que el món li dona i que no sap com pair, ho fa des de la casa. I després és un capítol que trobo que es relaciona molt bé amb el text que ha llegit Alba sobre el desert, que és dels primers del llibre, que es diu El magnetisme del desert, com bé ha dit ella, que seria l'altre cantó dels espais que magnetitzen l'ésser humà, que és l'espai de la naturalesa, és l'espai de la immensitat, que ens connecta amb el cosmos però d'una altra manera diferent a com ho fa la casa. Doncs si fa no fa, Enric recull tots aquests aspectes i més d'altres que m'has deixat, perquè és un llibre que té 16 capítols, cadascun articulat entre ells per un fil que els connecta, però d'una temàtica molt variada i que ajuda molt bé a saber en quin món vivim i com la cultura i la literatura ens ajuden a comprendre'l una miqueta millor. Perquè encara que el text parli de les humanitats o les puga defensar o les puga plantejar com a problema en l'era contemporània, crec que aquest recull d'assajos va més enllà i tot en el seu conjunt és un cant viu i brutal de defensa de les humanitats i de defensa de la cultura com a mecanisme, si més no, de supervivència en un ara i així molt concret, perquè com molt bé es diu el postfaci del llibre escrit per un gran crític de Barcelona com és Àlex Prop, diu: Enric és més analista i descriptiu que moralista i justicier, reprenent allò que us deia Adés de la Montserrat Roig. Diu: retorna a la fase premarxista, no pretén canviar el món, solament explicar-lo i interpretar-lo. En aquests moments d'incerteses i ambigüitats, de màscares i simulacres, ja és molt, i no tothom pot ni sap fer-ho. I jo crec que, sens dubte, el professor Enric Balaguer ho sap fer i molt bé. Bé, moltes gràcies. Bona nit, estic molt content d'estar ací en Castalla. La meva primera conferència la vaig fer ací en Castalla, no ho estàvem recordant adés, i hi ha un cartell que el rescatarem per ahir, perquè hi ha un vídeo també gravat que m'ha passat Assumpta i Rosa, crec, no? Bueno, i estic molt content d'estar ací també, entre molta gent, amics, coneguts, i especialment també amb una alumna extraordinària dins de les extraordinàries, com és Irene, que ja és la col·lega del departament. I bé, per a mi és una satisfacció també el que està relacionat amb aquest llibre, que bueno, segueix un poc el que és el sol professional o semiprofessional, o entre la professió i la vocació, que és un poc el meu tipus d'assagisme que faig, no? El reflexionar sobre coses, però en lligar és moltes d'elles el que és la creació literària i el món literari des, no sé, dels últims anys. No? D'alguna manera, en aquest llibre, a pesar de ser el que fa quasi 10-12 segons com ho conte d'assaig, a mi és un llibre com si fos quasi el primer en algun sentit, no? I tinc un poc una il·lusió rejovenida, no sé exactament quin motiu, però tinc per això com un impuls especial. Pot ser per l'origen que ara després us parlaré de com va sorgir el publicar aquest llibre, perquè està publicat una editorial catalana, una que es diu Gregal, com una antiga editorial valenciana que hi havia, però fa molts anys. Però bé, jo abans volia dir simplement que un poc per explicar el que escric i sobre el que escric, el meu assagisme, diríem, és: jo soc fonamentalment un lector, i un lector compulsiu a vegades, un lector que té interessos diversos, no solament llisc i literatura, m'agrada molt la sociologia, m'agrada coses relacionades també amb l'art, m'agrada la psicologia, m'agrada l'arquitectura, en fi, m'agraden coses diverses, i aquest conjunt de coses de lectura per a mi és l'aliment a partir del qual em sorgeix les ganes de dir la meua i em sorgeix les ganes d'escriure. De fet, és un llibre que he dedicat als mestres, no als professors que jo he tingut, sinó als mestres. I també als llibres, perquè considero que els llibres han sigut, alguns llibres, evidentment, han sigut mestres. La meva vida no seria la mateixa sense determinats llibres.
determinats llibres em van servir per explicar-me què era el País Valencià, perquè si no, no l'havia vist al millor, o no l'havia vist en aquell moment. Però també m'he trobat, no sé, coses com el budisme o coses de psicologia que per a mi estan fonamentals gràcies als llibres. No? Bé, sóc un lector per un costat i un lector així de gustos diversos. Sóc un professor de literatura i de literatura actual, i també la literatura actual és una forma de reflexionar sobre el món que vivim i sobre els aspectes, per un costat, de la condició humana, que sempre té unes constants, però per un altre costat, això, les circumstàncies que ens acompanyen. Per a mi, estudiar la literatura, i de qualsevol època, però pot ser també més encara la de les últimes dècades, suposa estar també en connexió amb el cinema, estar en connexió amb la pintura, estar en connexió amb la música, perquè tot forma un conjunt i moltes vegades, bueno, jo crec que és inviable estudiar, no sé, la segona meitat del segle XIX sense tindre en compte la literatura de la segona meitat del segle XIX sense tindre en compte la pintura, jo ho faig així, no? Estudiar l'impressionisme i estudiar la literatura que voreja l'impressionisme, o el modernisme, no? O el noucentisme, no es pot entendre el noucentisme o no acaba de veure's bé el noucentisme si no entrem en la pintura també i en altres expressions com l'arquitectura. I bé, això és una segona part que em porta un poc a la idea d'escriure, a la necessitat d'escriure, a l'impuls d'escriure, que és un poc alimentat per tot això i per altres coses, no? Per altres aficions. I aquest escriptor que està ahí, quan dic escriptor, a vegades vaig un poc alerta perquè crec que és allò de dir escriptor, hi ha molta gent que utilitza el terme escriptor per a, no sé, per a fer desfilades de narcisisme i a partir de dir que és escriptor uno pot fer-se exhibicionista gratuïtament, no? O com si uno poguera dir qualsevol cosa de qualsevol manera o qualsevol excentricitat, no? Jo penso que l'escriptor és una gran responsabilitat i és una altra cosa, i és una cosa que està lligat, entre altres coses, a la humilitat, no? Perquè la humilitat ve de humus, del llatí, que és, no sé, humus és el fem, no? És el que fa fèrtil les coses, i per tant, sense humilitat no n'hi ha fertilitat intel·lectual del tipus que siga, no? I com a escriptor sóc assagista, i això crec que també és important. No solament és una opció de tipus d'escriptura, sinó que comporta també una cosmovisió, una forma de veure les coses. I aquesta cosmovisió, tot i que està relacionada, com ha dit molt bé Irene, en el presentisme que diu l'Àlex Brock, no? L'estudi del present o d'analitzar coses del present, sí, evidentment està relacionada amb això, però també suposa adoptar una perspectiva que intenta ser panoràmica, no? Estem en un món que cada vegada hi ha més especialitat i més hiperespecialitat i més informació, i com més informació, no sé, el que és economista acaba sabent de l'economia dels anys 30 i no sap de res més, pràcticament, no? I el que és psicòleg sap de psicologia, no sé què, de xiquets de 10 anys a 15, ja no sap de res més, no? Però clar, la informació ha crescut molt i som ja molt especialistes. I crec que l'assagista és el que un poc rebutja estar en aquesta situació d'especialització i vol tornar, o en la mesura possible, tindre una visió el més panoràmica possible. No? És un poc, o si reculem un poquet, com diuen els francesos, per saltar millor, reculer pour mieux sauter, per pegar vots més intensos. I bé, en aquesta perspectiva, doncs, un poc els temes que vaig plantejant-me, doncs, volen un poc això, buscar aquest denominador comú que pot existir entre coses que aparentment són diverses. Irene ha parlat d'un capítol que parla, per exemple, del capitalisme que vivim i de la creació artística. No? Vivim un capitalisme financer, no? Més que produir coses, el capitalisme ara és financer, és a dir, que els diners produeixen diners. Mireu quina perversió, no? Els diners s'inverteixen i els diners produeixen diners. No? Doncs bé, si anem a la literatura, la pintura també, i el cinema i la música, però la literatura dels últims anys ha fet molt una literatura que parla de la literatura. És un paral·lelisme que em sembla, bé, per un costat això va existir d'alguna manera sempre ha hagut una literatura que comentava la literatura, però era en uns nivells, en uns marges i en una quantitat molt austera, molt escassa, no? Però en l'actualitat això s'ha incrementat moltíssim. Doncs bé, observar aquest tipus de coses i aquests paral·lelismes, aquestes confluències, crec que forma un poc part del que, en fi, del que toca fer per part de l'assagista. I bé, hi ha un munt de temes, hi ha un munt de curiositats.
a banda dels que ha dit, bueno, Irene, crec que ha subratllat els més destacats. Hi ha també un capítol que hi ha molta gent que me l'ha destacat, que és sobre la idea de la memòria històrica i el cas de fenòmens com l'Holocaust i el que ha significat i de quina manera podem aprendre de la història. I això ho faig a partir d'una reflexió sobre el cas d'Eichmann, el tinent coronel aquest de les SS que s'encarrega del que en diuen la solució final, no? De l'Holocaust. De... Però també d'un Khmer Roig que li diuen Dutch, i que un antropòleg francès va conèixer, i a partir del que explica l'antropòleg francès, doncs em sembla una història que és un paral·lelisme de l'Eichmann, que ve un poc, fent un resum molt resum, a dir-nos que, en fi, que la reflexió que hem de fer sobre fenòmens d'aquesta mena no passen per considerar que, en fi, que un Eichmann o un Dutch eren persones patològicament, en fi, malaltes, sinó que eren persones molt paregudes a nosaltres o pràcticament com nosaltres, i que per tant l'origen del mal l'hem d'encarar d'una altra manera, no? Hem d'encarar-lo pensant que tots potencialment podem, si no fer aquest tipus de maldats o aquest tipus de barbaritats, sí que hem d'enfocar d'una altra manera i no simplement agarrar i dir, bueno, és que eren persones que estaven malaltes i punt, no? I eren persones monstruoses, sanguinolentes. Doncs no, mira, resulta que Eichmann no solament és la persona culta i llitja Kant, la cosa és que l'entenguera o no, que diu una filòsofa, diu, la llegia a Kant però no l'entenia. I després hi ha un filòsof francès que diu, no, sí que l'entenia, sí que l'entenia, perquè a més el Kant planteja el fet de que l'obediència i tal, no? Però bé, més enllà d'això, és evident que eren persones que tenien, doncs, no sé, fills, estimaven la música, i després anaven als camps de concentració i cremaven a jueus. I, bueno, mira, és una cosa que evidentment ens ha de portar a reflexionar, però una bona reflexió passa per també un autoanàlisi nostre sobre què som capaços de fer o què serien capaços de fer en situacions límits. I bé, vos diria que l'origen del llibre aquest, jo, els assajos que he escrit, la veritat és que, bueno, m'ha costat molt de publicar, perquè clar, tot això té un públic molt minoritari, no? La Totalitat Impossible va guanyar un premi, es va editar en la Generalitat, el següent l'ha editat 3 i 4, l'últim l'ha editat a l'Universitat de València, i llavors l'any passat, justament per ara, vaig rebre un correu d'un agent literari que em preguntava si tenia originals, perquè un editor estava buscant originals d'assaig. Dic, com ho he pogut saber? Llavors, efectivament, li vaig contestar que sí, de seguida, i ell em deia, m'ho envia a mi si vol, o si no, directament a l'editor. I això ho vaig fer, li vaig enviar a l'editor un original, que eren els 16 assajos que estan així. L'editor em va contestar, d'una editorial que es diu Gregal, no? Que està en Massaner de la Selva, en Girona, editorial xocoteta, però té coses molt interessants i treballa molt bé. I em va dir, m'ha preguntat quan estaven escrits, si estaven publicats i tal, i em va dir que no, que estaven inèdits. I em va dir, bé, si un mes li contestaré. No va ser un mes, va ser un mes i mig, però em va contestar. I em va contestar en uns termes que veritablement em van resultar molt elogiosos, no? Diu, bon dia, senyor Enric. Després de llegir d'una tirada els seus assajos, he escrit, en un país normal, ha de ser obligat a publicar un conjunt d'assajos d'aquestes característiques. Els textos són un cant a la irredempció de la curiositat cultural. Així doncs, convençut que ens hem de comportar com si fóssim un país normal, opto per tirar endavant l'edició del text. Endavant. I res, l'edició del text la vam fer, a poc a poc, vaig participar molt, l'editor va participar moltíssim en l'edició del llibre, això m'agrada, això no, això ho posem abans, això ho posem després. Hem respectat tots els valencianismes, segons hi ve a ver, i per tant és un llibre que està en la Catalunya vella, però en llenguatge de valencià. Tret dels accents, que com hi havia un poc així un rotllo que quedava, en fi, alguns en orientalitat, i bueno, al final tots posem-los en oriental, que això en algunes pàgines no té ni cap rellevància, però en altres un poc sí. I sobre el títol, jo sempre busque, tinc molts problemes i costa molt trobar el títol del llibre, i així li havia posat el títol de l'últim text, que és una reflexió sobre la solidaritat humana a partir d'un quadre de Bruegel que es diu La caiguda d'Ícar,
que després dona pas a que uns poetes han agafat això com a tema, no? La caiguda, caiu Ícar i ningú no li fa cas, no? I es planteja, bueno, i què fem si no li fa cas? Què podem fer davant de la caiguda de l'altre, no? Bé, llavors havia titulat el llibre La caiguda d'Ícar i altres temes del nou segle, eh? I l'editor diu, home, això no és un títol massa, en fi, massa bo per vendre llibres, no? Bé, la qüestió és que vaig observar que m'havia eixit en dos o tres textos la qüestió de les palpitacions. Això és un tema palpitant, eh? Això mos fa palpitar. I vaig recordar que l'Eugeni d'Ors parlava de que les seues glosses eren les palpitacions del temps, o eren palpitacions del temps, i tal. No està mal parlar de palpitacions, no? I llavors vaig dir, bé, doncs parlaré de les palpitacions del nou segle, o palpitacions del nou segle. I l'últim dia, abans de portar el llibre a la impremta, tinc un correu de l'editor que diu, a mi, Enric, el text que més m'ha agradat és el del desert, el magnetisme del desert. Si d'ací demà no em diu res, jo poso com a títol del desert i altres palpitacions del nou segle. I bueno, és una intervenció d'un editor que li ha agradat el text, que a més va de vendre el llibre, i bé, perfecte, doncs vinga, posa-li això. No li vaig dir res i aquest és el títol que es va quedar. No, no és un títol que jo l'he de posar, però vaig pensar que havia de ser dit i que havia de passar per ell. I aquesta és un poc la història d'aquest petit volum que com, en fi, com ha dit Irene, doncs segueix un poc el solc d'això, de reflexions i de bé, portar un poc el que portem, diríem, en el cap contínuament, no? Que és pensar si això, si l'altre, doncs fer-ho per escrit i intentar també que això es convertís un poc en una participació del hipotètic lector, que pugui dir la seua, i entre tots, doncs, no sé, acabant de calpar-nos el cap, doncs, reflexionar, perquè pense que tenim una tasca que és ineludible, no? la de reflexionar i la de pensar el món que vivim, i intentar a través d'aquest pensament doncs, contribuir a millorar-lo, contribuir, primer que res, a entendre'l, no? En la mesura del possible, clar, i després d'entendre-lo, doncs, evidentment, millorar-lo i portar-lo cap a uns ports que siguin més humanament factibles i més, en fi, bons en tots els sentits del joc. I això, a grans trets, és el llibre. Potser és el moment de dir-vos novament que moltes gràcies per estar ací i de portar a la volta la música d'Alba. No és meu la música, però... Interpreti. Passa a través de mi. Thank you.
Bueno, si hi ha alguna pregunta, alguna qüestió, algun comentari a fer? Us heu quedat extasiats, ja no n'hi ha manera. Me l'he preguntat si no apareix la migració o les migracions. Ah? En algun assaig, en algun... De forma directa, per no. Ser, per ser un dels temes més, sí, últimament, més candents. Eh? Sí, de forma directa, no, però, actual. Però precisament el tema de la caiguda d'Ícar o la indiferència als altres, que és precisament el tema aquest de que cau Ícar i ningú no li fa cas, es converteix en un comentari que fa un poeta, William Carlos William, després ho comenta un poeta anglès que li diuen Oden i després un basc que li diuen Sarriunaindia. I tant la reflexió d'Oden com la reflexió de Sarriunaindia passa pel tema de què podem fer davant del dolor dels altres. No? Què podem fer davant d'algú que cau, no? De la caiguda, no? Què el podem fer? L'Oden diu que tenim, en fi, limitacions, no? I que si haguem de participar del dolor de l'altre no podríem viure, perquè si ens ho fem tot, en fi, si ens ho posem tot damunt, doncs insuportable. I Sarriunaindia més o menys diu també poc això, però ell diu alerta, perquè estaré alerta a veure si cau algun dia Ícar, i si cau algun dia, doncs m'assumaré a la porta i faré el que podré a nivell personal, no? Vull dir que si algú demana pues, menjar, li donaré menjar, si puc donar-li, si algú demana ajuda, li donaré ajuda, però sabent que, evidentment, és els problemes de coses com per, jo ara tinc el cap, o de Siris, no? I de tot l'Àfrica que se'n ve cap a Europa, és evident que necessita un tipus de solucions que nosaltres individualment no podem fer, no? Però evidentment és un tema candent i és un tema que és inevitable de plantejar-nos i que d'alguna forma aquests poetes jo crec que ho plantegen bé, no? És... A mi m'agradaria fer-te una pregunta, Enric, en referència a les qüestions de l'actualitat. Si bé el llibre parla sobre moltes coses que ens passen cada dia o que són constants, sí que note que no fa referència mai al periodisme ni a qüestions relacionades en aquell tipus de text escrit des dels mitjans. No sé si tenen periodistes, no sé si tenen... Sí. De manera constant, o sigui, hi ha una referència molt patent sempre a la alta cultura, entre cometes, allò d'alta i baixa, però no es parla del periodisme de, com a tal, com a font de replegar informació o de percebre la realitat. Yeah. I en sobta un poc, perquè no sé, moltes vegades quan es parla de la contemporaneïtat i les coses, sí, diàries, sempre és el periodisme, és la font inesgotable, sí, sí, de recursos. Pues me n'ha donat ara, jo no sóc conscient. Jo mirant de veure si hi havia algun... És evident que són reflexions un poc... El periodisme sempre és tot també, perquè n'hi ha reflexions més temporals, però és molt d'actualitat. I això és una segona fila, no? No és la primera. Però el que em suggereix també és pensar que el periodisme d'ara està vivint també uns canvis brutals que, en fi, l'altre dia estava mirant que solament els periòdics en digital, el 30% de les entrades del periòdic és per la portada. Només el 30%. És a dir, que el 70% de la gent que llegeix coses d'un periòdic les llegeix perquè a través del Facebook, de l'altre, va entrant, bum, bum, va entrant, però que no hi... Clar, la primera pàgina és la que ordena l'actualitat i diu el que passa segons la jerarquia d'importància que li donen. Si la gent no entra per ahí, vol dir que això ho menysprea, no? Estem en un canvi brutal, no? dels elements periodístics. La vida s'ha fet un poc horitzontal. No és un poc el que em va motivar a mi la totalitat impossible, la idea de la fragmentació, la idea o l'experiència de la fragmentació, i la fragmentació també té molt a veure amb la horitzontalitat, no? Vivim ara un món que està molt a nivell informatiu horitzontalitzat, no? És a dir, qualsevol de nosaltres agafa el telèfon, boom, fa una foto, ho envia i es converteix, si té potencialitat, en una notícia o en una mentira, no?
com el que ha passat en el cas de les eleccions americanes, de Trump, que també ens comenta molt, no? que va dir que el Facebook va posar la notícia de que el papa recolzava a Trump, i això va tindre 800.000 rebots. I la setmana, crec que era el New York Times, va traure una notícia dient no és veritat això, no? I això va tindre 15.000 rebots. Vull dir que 800.000 contra 15.000. El periodisme un dia no pot fer res davant d'aquesta salvatgia no? de Facebook i tot això. Té una part bona també, suposo que hi ha una part, doncs això, molt de rapidesa, també de coses que no es poden amagar i que abans passaven per amagades, no? Però, en fi, també hi ha una reflexió en el periodisme que és un cert periodisme, no? Que és molt bona. El columnisme, per exemple, del diari Ara, doncs és molt bo, La Vanguardia també és molt bo, El País, jo no entrem a casa des de fa molt de temps, no? I penso que és una estafa d'aquelles, bueno, qui anava a dir-nos que el periòdic aquell passaria per l'etapa que passa, no? Vull dir, és terrible, no? Però bueno, sí, per mi el periodisme és una font d'informació, però de reflexió no tant, no sé com dir-ho. Tu en el paper reciclat parles de la postmodernitat molt, no? Ai, sí. Recordo que vas parlar de la postmodernitat. Penses que no sé, la situació actual canvia les coses? Vivim encara la postmodernitat? Sí, jo soc molt agradat perquè soc de l'any 95 i acaben un diccionari sobre la postmodernitat. I dic algunes coses que ara no les diria, no? Perquè... I sí que ha estat una constant. A veure, la postmodernitat és parlar del nostre temps, per començar. El nom, no n'hi ha cap nom que siga adequat quan posem una etiqueta així històrica, i per tant, parlar de postmodernitat vol dir que ja no estem en la modernitat. En aquest sentit, el terme no. El terme es posa per ahir i és parlar simplement de l'etapa que vivim. Llavors, de l'etapa que vivim a través d'alguns trets que es poden subratllar, que és un poc un discurs que comença un francès que li diuen Lyotard, que a partir d'ahir es fa una anàlisi de com vivim d'alguna manera en una certa crisi del paradigma de la il·lustració, no? Però sense que això necessàriament siga un postmodernitat, sinó una etapa més de la modernitat, perquè la modernitat sempre s'ha fet crisi. Si mirem ben mirat, sempre hi ha hagut crisis i crisis. Però sí, vaja, és una forma de parlar del món dels nostres dies. I el que vull també negar això és... Hi ha gent que... És una paraula que hi ha molta gent que l'odia, la paraula postmodernitat, no? I inclús gent que diu, com em dones a mi un llibre que parla de postmodernitat? A mi no m'interessa la postmodernitat, home! Tranquil, home! Si és que és un títol que vaig volar de segones o terceres, perquè el llibre anterior, que el vaig titular Constel·lacions postmodernes, tenia el títol d'un vers de Raimond, que era un lleu teu d'humanitat, una cançó que té que parlava de l'aroma del temps, o era la idea aquesta de... No sé, parlar del present, però l'editor em va dir no, això és un títol roïn, caguen judes, no ho he de fer. I li vaig posar Constel·lacions postmodernes, no? Però bueno, no és perquè jo siga un defensor de la postmodernitat o de certa postmodernitat, és una observació sobre coses que podem dir que és del nostre moment vital, no? I que això se'n diu postmodernitat, home, doncs sí, se'n diu això si t'agarres alguns pensadors, si t'agarres altres, doncs tindria altres noms, el Bauman és modernitat líquida, per no sé qui és, no sé què, bé, val, però al cap i a la fi estem parlant un poc del present. I sí, no solament és parlar del present, sinó parlar del present enfocant-ho un poc des de la perspectiva que aquesta gent ha vist, no? Estaria per mi molt important, està el Lyotard, però n'hi ha un americà que és marxista, que és el Frederick Jameson, que és molt bo també a l'hora de descriure el moment que vivim, és allò de que tens percepcions, no?, de coses relacionades amb l'economia i el pensament, i te'n vas al Frederick Jameson aquí i dius, xe, si està descrivint-me el que jo d'alguna manera estic pensant, però d'una manera també molt, una perspectiva molt interessant, perquè li afegeix uns components que jo no li afegia, no? I per tant sí que és una constant o un element que m'interessa.
tu penses que hi ha un paral·lelisme entre postmodernitat i barra, i per exemple el barra, no? En algunes coses, la, sí. Per exemple la falta, per exemple el renaixement és com una, com un impuls de, no sé, de les creences de l'home, de la fe en el futur, no? I el barroc és més, més pessimista, més... Sí, però el barroc és molt més intens d'emoció, és molt més emocional i intens, i això sí que seria una cosa que trobaríem ara. Hi ha un sociòleg francès també, Maffesoli, no sé, és italià però viu a França des de fa molt de temps, que agafa un poc la semblança aquesta del barroc i coses postmodernes. Ell s'agarra a nivell estètic i parla de grups musicals i recitals com a grans concerts i l'estètica de... fa un paral·lelisme molt gran entre el barroc i la postmodernitat. I després pues, coses com la intensitat estaria també, la fragmentació, no? Sí, n'hi ha semblances, no? Clar, si trenques un poc, si el paradigma de la modernitat és l'ordre, la lògica, l'ordenació, la jerarquia, la jerarquia, si lleves això, què es queda? Doncs vas a l'anterior que era més irracional, més passional, més emotiu, i per ahir hi ha més connexions. Sense que sigui exclusivament això, jo penso que simplement és una qüestió de, no sé com dir-ho, de matisos, no? Nosaltres encara vivim en la modernitat. La modernitat és pensar que, pues, que tenim un ordre social bo i que caldria millorar-lo, d'acord? Però bo. Que tenim un esquema de coneixements ben estructurada, que creiem en el progrés, no creiem infantilment en el progrés, però sí que creiem en el progrés, no? Que ara hi ha malalties que de si uns quants anys esperem que es curen, no? Es guarisquen, o que, no sé, és dir, que això no vol dir que no pensem que tot va cap al progrés, també tenim afladeus-ho, preocupacions ecològiques, molt bé, però no sé, però jo penso que tot això també entra dins del que és la postmodernitat, no? Una batalla de la modernitat, o una etapa més de... I en relació a tot això que estàveu comentant, un dels temes que apareix constantment al llibre és allò que es diu la crisi de les humanitats, sí. O la crisi de la cultura. Sí. Com s'emmarcaria això a grans trets en la qüestió de la postmodernitat? Tu creus que això ho podrem revertir en algun moment? Bueno, jo el que veig és un drama, no? El que les humanitats estiguen perdent pes, que no hi hagi una defensa aferrissada de la importància de les humanitats, que necessitament mitjans treballen la literatura, que s'intensifiqui tot el que són les humanitats. Escolteu, no és que sigui una cosa que... En fi, que és un detall, ara la educació és més tècnica. No, escolta, és un drama. És un drama, és perdre persones en capacitat de tindre judici propi, de que puguen articular un discurs i per tant que puguen fer exploracions personals, gent que serà poc manipulable, no? O menys manipulable que altres, no? I clar, això és bàsic, no? No podem dir que les humanitats són un luxe. Quan no tinc res que fer, posa't a llegir, com deia. No, tu no has de llegir quan tinc res que fer. Has de llegir quan tingues que fer, o sigui, ha de parlar-te com a obligació el llegir. I el llegir no és solament un exercici per il·lustrar-te, per divertir-te, no, també és per entrar en el pensament, en el cultiu d'un mateix, en autoconeixement, etcètera. I després a mi em va sorprendre molt, perquè em va agradar molt, una americana que li diuen Nussbaum, una dona que fa la tesi, una especialista en l'educació de la Índia, perquè fan aquestes coses. I aquesta senyora defensa que les humanitats són bàsiques per a la democràcia. Per què? Diu perquè si... Xiquets, la mentalitat infantil, la mentalitat subdesenvolupada sempre es planteja en uns termes jo i els altres. Jo sóc bo i els altres són roïns, no? Inclús els meus pares són roïns, no? Perquè no em donen tot el que jo vull, no? I després, pues, jo sóc blanc, pues, els altres negres són roïns, no? I uns són bons i altres són roïns. Bueno, això és la mentalitat americana aquella del Reagan quan, o del Bush, allò de l'eix del mal. Del mal, no? Irak, són roïns, són demoniats, bum, ja.
Llavors diu ella, com trenquem això? O com creem una consciència d'amplitud, de mires sobre la realitat? Diu, home, a través de la literatura, perquè la literatura ens obliga a experimentar l'altre, a assajar l'alteritat. Quan llegim, doncs esdevenim dones, homosexuals, negres, aviadors, el que siga, o carnisser d'un mercat. I per tant, fem una pràctica que ens porta com a experiència l'entrar en el territori d'un altre. I aquest altre i aquesta experiència ens ha de donar la sensació i l'experiència real i autèntica de que l'altre és com nosaltres, que l'altre no és ni millor ni pitjor per ser negre, per ser musulmà, per ser d'una religió diferent. No, l'altre és igual que jo, pateix igual que jo, estima igual que jo i té les mateixes característiques humanes que tinc jo. Llavors, això com es fa en educació? Home, suposa que sí, que sou molt mestres, sabreu, però també des de la filosofia, des de totes les matèries, no? Però en aquest cas la literatura és bàsica, perquè la literatura obliga a assajar l'alteritat, diu ella, no? I, doncs és un concepte molt, molt interessant, no? molt pràctic, molt pràctic si ens ho prenem així. No? És a dir, per tant, un món sense humanitats i sense literatura doncs és un món que cada vegada es comprendrà menys, que tindrà més violència, per exemple, de gent que cada vegada serà més manipulable, de gent que cada vegada tindrà menys amplitud de mires perquè no haurà cultivat les fantasies i els mots possibles perquè tot serà el que li diuen que serà, que és la publicitat i els mitjans de comunicació. I això són, les coses van per ahir, no? I per tant, allò de les humanitats és un drama, és un drama que no n'hi hagi, no? Una defensa de les humanitats i que no en els plans d'estudi assolisquen un punt important. Jo fins i tot he pensat que en la universitat hauria d'haver assignatures d'humanitat per totes les carreres, que carai, un metge o un advocat o un arquitecte tinguin assignatures també d'humanitats, de filosofia, literatura, per què no? Després es trobes gent que es parla com si fos molt primària, no? I dius, ostres, este és un metge i parla així, però és advocat i parla així, però sóc quin regat és, vull dir, no? Són coses, jo ho trobo, que imprescindibles, no? Hauríem de fer una motxilla del coneixement imprescindible mínim, a partir del qual, no? Cada un que fa el buiga, però una part imprescindible, no? I... Pac bàsic de supervivència. Sí. Es va agafar de l'economia un dia, esto de economicista. Vale més importància a l'economia que a les humanitats, per exemple. Sí. La qüestió de lo inútil i lo útil, que dius, ostres, sí. No? Però clar, què cosa més útil que si no crear persones, no? Això no és el més útil que podem fer. Enric, això no és útil, crear persones, no, per al poder, no. És útil crear futbol perquè la gent s'entretinga i que faça el bèstia allí, bona cosa, però no és útil per al poder crear persones que pensen, perquè en què pense un, és l'altre. Sobrem. És així? Sí, dissortadament sí, però és terrible. I quan més democràcia hi ha... És complicat, això. Sí. De tota manera, jo vaig veure una volta també, parlant d'això de la utilitat, un americà que parlava de... Diu, hi ha dos tipus d'intel·ligència, ara no me'n recordaré dels noms, una és la intel·ligència algorítmica i l'altra la eurítmica, no? La d'eureka, eurítica. Bé, una intel·ligència és la que, si volem anar a Madrid, doncs ens informem de si hi ha tren, avió, pam, pam, això és una sèrie d'operacions, les fem i anem a Madrid. Però l'altra és, jo avui tinc un sopar amb una gent que no conec massa. A veure de què parli, no? O he de fer un regal a la veïna de dalt, que no la conec tampoc massa, no? Quin regal li faig? O a una persona que conec molt, no? I els americans estos que ho calculen tot, diu, a veure, quantes operacions fem d'un tipus i fem d'un altre en la vida? El 70% de les operacions són la del regal. Però són la que no podem aprendre en operacions com la d'anar a Madrid o aprendre un ofici. La que no podem traure d'internet. Exactament, la que no podem traure d'internet. I llavors, com entrenem aquesta part? Com us entrenem com a persones per tots els problemes o simplement les experiències d'aquesta línia? Home, doncs a través de les humanitats, llegint,
llegint literatura, cinema, en fi, tot el que es desprèn de la cultura. No podem fer-ho d'altra manera, no? I clar, si volem anar també en la faceta aquesta de l'útil, molt bé, però mira, això, mira si és útil això. El 70% de les operacions que fem no són operacions d'aquelles que les podem aprendre en fórmules. I per tant, si no les aprenem en fórmules, com les aprenem? Pues partim de tot això, de les humanitats. Jo crec que vosaltres no cal que vos convenceu d'això, perquè no convençuts, està claríssim. Però, bueno, s'ha de parlar un poc ahir sobre en solfa i tindre-ho al cap, perquè algun veí o alguna veïna es matxaquet i és el veure. Sí, però que a nivell educatiu, el que tu dius, al final els alumnes no, però quan estàs en l'alumnat i es parla i les contes coses, els nanos veuen la vàlua, no la utilitat, sinó la vàlua d'aquestes coses. I ho aprecien. La part gregal, doncs, bueno, en els plans d'avui dia, doncs, la filosofia queda fora, l'altre queda fora, l'altre queda tot sesgat i tot marginat, però quan encara els alumnes en general sí que és de veres que això passa doncs, de 16 cap amunt, 16, 10, 18, no passa abans. Però ahí sí que tens, en general les de ciències són molt bons en coses d'aquestes. Ja. Són molt bons. Sí que n'hi ha algo de... Hi ha esperança. Sí, jo crec que sí. Això faltava. Sí, sí. Sí, jo també tinc la sensació a través dels alumnes, un més que altres, però... Sí, també, evidentment, no tots. Però sí, sí, penso que... Passa que també vivim un moment que és difícil... I també les acabem veient, sobretot en batx, aquesta interdisciplinarietat que tu dius, dels moments, no? Dins d'aquesta cosmovisió, que és interessant i que cal fer-ho. I es donen compte que cal fer-ho, que cal tenir en compte la literatura, que si la ciència, que si la llengua, que si la filosofia, es donen compte. I sí que se'n surten, sí. Sí, perfecte. El mal és això, que a través dels plans d'estudi doncs van retallant-se i van... I hi ha un, no sé, uns valors socials que no recolzen això, no? En fi. Molt bé, potser és el moment d'anar a fer la cervesa o alguna cosa d'aquesta. Doncs molt bé, agrair-vos que hàgiu vingut un dia tan plujós i dir-vos també, si voleu llibres, n'hi ha ahir darrere una tauleta plena de llibres que podeu comprar. En digital està també o no? No. No està. No sé si el futur està bé.